Més de 300.000 euros inverteix l'Ajuntament en millores puntuals a l'espai verd de la Rambla de Prim. Les actuacions principals són la substitució de les vorades trencades de la calçada, la reparació dels escocells deteriorats, l'aportació de sauló per anivellar superfícies i la plantació de noves espècies vegetals i d'arbres. De cara a millorar la irrigació i el drenatge del subsol, s'instal·len noves xarxes de rec automàtic i s'actuaran les fonts d'aigua potable. Les obres de millora es faran en tota la Rambla, des de la Verneda fins al barri del Besòs i el Maresme.